del circuit 2015. Donaran els trofeus Tere Also, vicepresidenta del Tall Roquetes, Jordi Bosch, president de l'associació, i Marc Fornós, regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Amposta. En tercera posició, Joan Lluís Fernández Tomàs, de l'Ajuntament de Amposta. En segona posició, Josep Benaixes Margalef, del Tall de la Valenciana Anterior. El campió absolut del circuit de curses per muntanya a les Terres Negres 2015, Albert Ginesi, del Tall Roquetes.